S'ha presentat oficialment l'escultura que hi ha situada a la zona verda de l'Atlàntida. Es tracta de Elogi al pensament creador de l'escultor biguetà Josep Ricart, que originalment era una tanca per a una fàbrica adobera de pell de conill de Vic. L'obra ha estat cedida per Josep Costa, la família propietària de la fàbrica, que va encarregar la tanca. Al final, però, el mateix Ricart la va convertir en una escultura. En principi va ser un encàrrec de la família Costa Tatxel, que era per delimitar l'espai de la fàbrica amb el carrer. Estava en la zona industrial i volien marcar una diferència. I quan m'ho van encarregar, està clar, l'encàrrec era fer una tanca. Aquí la idea era trobar uns elements escultòrics que d'una forma lineal, però em permetessin de fer una escultura. No fer una tanca en el sentit estricte de quatre barres de ferro i s'ha acabat. En la presentació també hi va ser present la regidora de Cultura, Susanna Roura, que va destacar els valors industrials i artístics que té la ciutat de Vic i que queden plasmats amb aquesta escultura. I és que l'escultor es va inspirar en el matemàtic Fibonacci, en Leonardo da Vinci i fins i tot fa referències bíbliques al Gènesi. Quan vaig visitar la fàbrica per fer-me càrrec d'on anava la peça, vaig veure que curtien pell de conill i immediatament se'm va venir la imatge o la idea de la sèrie La Suite Fibonacci, que és una sèrie que Fibonacci l'explica a partir d'unes parelles de conills. I per tant em suggeria immediatament utilitzar aquest recurs estètic per construir la tanca. Van anar sorgint altres creadors, i Leonardo, que havia descobert darrere de la Suite Fibonacci el número d'or, i tot això va anar portant a construir la idea de la peça. També hi ha la idea de la primera narració que tenim d'una creació en la nostra cultura, que és el Gènesi, i tot això ho vaig intentar reflectir en l'escultura que anàvem fent, perquè per mi va deixar de ser una tanca. Amb aquesta escultura es vol fer un homenatge al procés creatiu en general i, per tant, també als que treballaven a la fàbrica adobera. Aquesta presentació coincideix amb la instal·lació d'una exposició de Ricart a París amb el títol Esbós d'un serpent, que es podrà veure al Centre d'Estudis Catalans de la Facultat de Lletres de la Universitat de la Sorbona fins al 26 de juny.